Aquest matí, un camió s'ha endut d'una nau del polígon industrial de la Vall d'An uns 22.000 quilos de taps de plàstic que s'han recollit durant 4 anys a tot el Berguedà, gràcies a la col·laboració de moltes famílies que han aportat el seu tap tou de les ampolles de plàstic als llocs de recollida per fer-los arribar a l'entitat Mans Unides de Berga, que els disposa en uns contenidors i els amagatzema fins portar-los a una empresa que es dedica a reciclar-los i els ofereix una altra vida. Aquesta recollida, doncs, la gent que ens coneixen ja molt, un ens els porten a casa de l'un, a casa de l'altre, el segon dissabte de cada mes fem mercat, fem parada al mercat i allà doncs, també gent hasta de per aquí dalt, de Guardiola o així, ens els porten allà, bueno, d'allà on podem. I no és, per exemple, el que són col·legis i llocs que anem a buscar-ne, doncs ens ho repartim. Una noia doncs, va a buscar-ne, els marits que també ens ajuden i llavors entre tots els anem a recollir. Els 22.000 quilos de taps tous es convertiran en uns 500 euros. Tot i no ser molts diners, ben administrats, es poden fer moltes coses. Per exemple, van arribar per comprar una cadira de rodes a una jove amb pocs recursos que la necessitava. Per l'entitat, cal recordar que tot i finalitzar aquesta campanya, ja se'n posa en marxa una altra, que serà la desena. La campanya d'aquest any comença ara i llavors, ja ho he dit, molta gent ens coneix perquè és la sort de viure a Berga, que gairebé tothom ja demanem tot el dia, estem demanant per això, per allò, anem darrere de tothom i la gent la veritat és que col·labora moltíssim, cada dia més. Però la gent que no sàpiga ben bé on portar-los, una manera és aquesta que dic, que el segon dissabte de cada mes tenim una parada al mercat i llavors ens poden portar les bosses en allà o bé ens telefonen i els anem a buscar, cap problema. El que vulgui posar taps, que ja els anirem a buscar. Mans Unides de Berga proposa el proper dissabte, dia 1 d'abril, a les 7 de la tarda i al Teatre Patronat de Berga, una xerrada que porta el títol «Què podem fer per acabar amb la fam al món? Depèn de tu», a càrrec d'Adela González, llicenciada en farmàcia que ha estat cooperant en països com República Democràtica del Congo, Moçambic, Senegal, Tanzània, Índia, entre d'altres, i actualment treballa als serveis centrals de Mans Unides de Madrid.